és diferent. La violència i les armes mai no han solucionat cap conflicte. Tot el contrari, violència porta més violència. Nosaltres pensem que no pot ser millor o més habitable patir a tothom. Una mirada festiva que sobre de les armes. Les paraules abans que els ocells i les baralles. Avui, totes i tots hem col·laborat en aquesta festa. Totes i tots ho hem fet amb ganes i il·lusió. I això també és la pau. Feliç dia de la pau!